per semiconfinats. Pos res aquí la penya fotuda al taurina i fent-se unes partidetes amb mi, o al revés. Però és igual, ja que el que importa ara mateix és que estic aquí tot loco en una partida a mort i tot sembla indicar que morirà hasta l'apuntador. Mireu, m'estan donant pel davant i pel darrere de tal manera que aquí no hi ha temps ni per aixecar-se abans de que no et fiquin un puto bazucazo per tot el cul fins que te'l rebentin, collons, cago en tot. No, si és que sobre aquesta partida està feta per sortir sense armes i tenir-les que anar a buscar al sostre del tall aquest, però clar, qui arriba abans es posa a disparar a tort i a dret a tots els altres i així no hi ha qui faci res. I clar, ens maten a tots però ressuscites. Ara que ho penso, millor que ens hagin deixat sortir amb les nostres armes pròpies, ja que així és més divertit per tots. Ratatatatatatata bum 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 kabum.